El rival de la jornada 15 del Joventut és el London Lions. Els britànics acumulen 2 derrotes en els darrers 4 partits. I en el balanç històric, un triomf pel Joventut i un triomf pels Lions. La penya, per la seva part, ha encadenat 3 victòries consecutives fora de l'Olímpic i l'únic dubte que tenen ara, a part de lesionat Vives, és Tyler Cook, que va tenir un cop al colze i està per veure si podrà jugar o no. Els punts forts de l'equip britànic destaca Olaseni. El pivot ha anotat 10 o més punts en tots els partits que ha jugat. Són molt bons en anotació, 91,5 punts per partit, primer en percentatge de tirs lliures, més d'un 78% d'encert, i són molt potents en el rebot total i sobretot en assistències. En reparteixen més de 22. Per part dels punts dèbils, no van gaire bé el rebot ofensiu. Tenen molt mala defensa, 89 punts encaixats. Juguen molt millor fora de casa que a casa, curiosament, i no són triplistes massa regulars. Les claus de la penya és vigilar els alers. Morgan, el nouvingut Nawa i Durham són potents al pal baix i bons tiradors de 3. El paper de Tyler Cook, si acaba jugant, pot ser decisiu per frenar Olaseni i Sharman. Cal evitar el joc al pal baix, com dic, i a les cantonades. No surten massa, però els tiradors des d'aquell angle són molt efectius. Conor Morgan està especialment inspirat i jugar contra un ex sempre és una motivació. Per part, contra d'ells, i això ho ha d'aprofitar Carles Durant, és que té una rotació de 8-9 jugadors. Forçar-los i faltes, cansar minuts i atacar ha de ser positiu. El London guanya perquè nota més que el rival, una cosa bastant similar al joc que està acumulant el conjunt badaloní. Per tant, Crac i Busquets han de ser molt atents i molt efectius a la posició de l'eix per contrarrestar, i el potencial en el perímetre és molt millor de la penya. Evans, Feliz, Andrews i Ribas han de superar sí o sí els rivals. Guanyar i sobretot trencar l'average ha de ser clau per tenir moltes opcions de ser tercers de cara als play-off.